Aquest any hem tingut la sort de comptar amb la supercol·laboració de la doctora Eva Palau, de Girona. Quin tresor que ens ha arribat, val? Perquè ha sigut fantàstic. Ens va orientar, ens van donar molts consells sobre alimentació, van detectar problemes de diarrees, problemes pulmonars, superbé. I després el que hem fet és que hem passat una revisió metge als 259 nens de l'escola. Aleshores me queda donar-li moltíssimes gràcies a l'Eva per aquesta gran col·laboració, animant a altres metges a venir-nos a ajudar. Ja tenim material de gasses, esparadrap, punts per fer sutures, i amb aquest material doncs, jo puc fer molta feina. I moltes gràcies, Clínica Girona, per tota aquesta gran aportació i espero que això sigui el començament d'una gran relació. Mil gràcies.